Hola, soc l'Aida Cava, estudiant de Publicitat i Relacions Públiques de la Universitat de Girona i juntament amb les meves companyes Marta, Aroa i Irina estem fent un taller d'èxit escolar. Per accedir a aquest crèdit ho vam fer a través de la pàgina web de la Universitat de Girona, on hi ha un apartat de cooperació on surten i t'ofereixen tots els crèdits que pots anar fent. El taller d'èxit escolar neix de la necessitat de les escoles del barri Pont Major que tenen nens i nenes amb problemes d'aprenentatge que necessitaven un reforç fora de les aules, que potser no tenen els recursos suficients com per tenir professors particulars o els seus pares no es poden dedicar al seu ensenyament en particular. Llavors l'Ajuntament va voler ficar solució a aquest problema, doncs fent que gent de la Universitat de Girona ajudés aquests nens amb problemes. Els estudiants que hem arribat a la universitat, i de fet seguim estudiant, servim com a referent per a aquests nens. I a part, com que som joves, ens veuen més propers i et pregunten i s'interessen. I és una forma també de motivar-los perquè continuïn estudiant tot i les seves dificultats. El taller d'èxit escolar es desenvolupa en l'Institut Narcís Xifra del barri Pont Major de Girona i tenim nens de 5è a 6è de primària, primer i segon d'ESO, i nosaltres quatre ens encarreguem d'uns 30-35 nens. Els orientem una mica a estudiar, els expliquem mètodes d'estudi, com resumir. Ja els coneixes, ja tens aquesta dinàmica de conèixer el nen i a poc vas agafant confiança i és més fàcil fer-lo treballar i que et faci cas. Jo mai havia fet cap voluntariat, a casa m'ho han dit moltes vegades, això t'ajudaria a créixer com a persona, és positiu per tu mateixa, et fa créixer, però mai m'havia ficat, no? Realment val la pena perquè, a part que et sents millor amb tu mateixa, no? Perquè veus que fas una cosa que estàs ajudant als altres, però a part tu arribes a casa i et sents satisfet, dius, hòstia, avui he fet una feina que ha estat ajudant uns nens que realment ho necessiten, no? I la Universitat de Girona m'ho ha aprovat molt perquè tingués aquesta ocasió de provar el voluntariat i a més que en certa manera a mi també em recompensa amb els crèdits. Vull dir que és algo mutu. I és una experiència que realment recomano a tothom i no us ho penseu si teniu l'oportunitat de fer-la.